Hola, bon dia a tots els assistents a aquest webinar. Soc la Núria Gómez, de la Cambra de Comerç de Barcelona. En concret, estic al Departament de Digitalització. I per nosaltres és un plaer poder comptar amb la vostra participació en aquest webinar que iniciem avui dintre del cicle que ja venim fent de transformació digital. Aquest cicle de transformació digital consta de 6 webinars. És possible gràcies a la col·laboració i participació del Departament de Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya. Gràcies a ells és possible fer aquests esdeveniments. Jo, per part meva, donar-vos les gràcies i donar les gràcies també a l'Oriol Torruella de l'empresa Totsom, que avui ens parlarà sobre la transformació digital en el sector agropecuari. Com bé sabeu, aquí a Catalunya tenim un sector agropecuari important i que està aplicant la transformació digital per tal de poder incrementar la seva producció i el seu rendiment. Molt bé, per part meva, només dir-vos 4 cosetes de funcionament. Una d'elles és que, sisplau, l'Oriol farà la presentació. A partir d'aquí podeu fer preguntes de qualsevol tipus, qualsevol cosa que se us pugui acudir, i us demanaríem que la féssiu a través de preguntes i respostes a l'apartat que trobeu a la pantalla, com bé ja sabeu, perquè ja portem un temps fent servir Zoom per totes les ponències. Un cop acabi la presentació, l'Oriol us donarà resposta a aquestes preguntes. I també comentar-vos que passarem una petita enquesta per tal de saber si aquest seminari o aquest webinar ha estat del vostre interès. Per part meva, donar les gràcies a l'Oriol. L'Oriol és el CEO i fundador de Totsom, és fundador d'aquesta empresa. Fan temes de tecnologia, sistemes... Bueno, és un tema molt interessant que ell us explicarà amb molt més detall de què és el que fan i com ho podem aplicar. Sobretot l'objectiu és que sigui molt pràctic i que es pugui aplicar a les noves tecnologies, amb el dia a dia de les empreses. Oriol, bon dia. Si connectes el micro i la pantalla, et veurem. Hola, bon dia. Molt bé, Oriol. Doncs us deixo amb l'Oriol, que us explicarà coses molt més interessants que jo. Tu mateix, ja pots... Ja començo a compartir la presentació. Tu mateix, endavant. Bé, Núria, si en cas em confirmes quan es vegi correctament. Perfecte, Oriol, es veu perfecte ara. Perfecte, doncs, mira, simplement és agrair el poder participar en aquestes jornades de transformació digital per la Càmera de Barcelona. I, bé, tal com m'has presentat molt bé, Núria, el que passa és que vull donar-me a conèixer una mica més, no? És a dir, que sigui una mica més propera, que no sigui tan monòlic i sigui una mica més proper. És a dir, soc l'Oriol Torruella, com ha dit, soc propietari de Totsom. Soc nascut a Lleida i actualment és a Llumbis, que és a Llumbis i allà on tenim l'empresa. Personalment tinc una relació molt estreta amb el món agrari i bàsicament aquí a la zona de Lleida és del que estem envoltats. Per fer una mica d'antecedents de l'empresa, no? És a dir, tots som, entre altres coses, ens dediquem a la digitalització industrial o digitalització de qualsevol procés, no? Dissenyem software i hardware per a solucions IoT. I per fer-ho més modern ens hem posat l'etiqueta de Smart Farming perquè els projectes relacionats amb l'agricultura. També vull comentar, si heu vingut en aquest webinar esperant que us mostri fórmules, ROIs, KPIs, explicacions a fons de tecnologies concretes, em sap greu decebre-vos, però no serà així. No és l'objectiu que porto per aquesta presentació. Per començar, no? És a dir, el realitzar aquestes jornades en format digital permet que hi pugueu assistir sense necessitat de desplaçar-vos o fins i tot des de la comoditat de casa. L'inconvenient és que són menys participatives i, per tant, es converteix en un monòleg. Avui, doncs, la motivació que us ha portat a assistir aquí la desconec, com també el familiaritzats que esteu amb la tecnologia o el concepte de digitalització o el perfil, no? Si els assistents sou grans empreses, tècnics, autònoms. Per tant, demano disculpes per avançar, per al que us pugui semblar molt bàsica les explicacions que avui farem aquí. Però el meu objectiu és que pugueu sortir
amb el concepte de què és la digitalització, que la digitalització ho pot implementar tothom i sobretot el que quedi molt clar, no? És a dir, com poder iniciar aquest camí de digitalització. Aquesta imatge, la diapositiva que ara estem mostrant, són imatges d'internet, però estem ja bastant acostumats, no?, a veure aquestes imatges de que ho tenim tot connectat, no?, grans gràfiques, grans dades, però sobretot la que m'agrada mostrar és la imatge que tenim al centre, no?, la imatge d'una persona mirant un gran volum d'informació, però la pregunta és, aquesta persona sap el que està veient? Realment som conscients del que és la digitalització o simplement és una moda? I, per tant, per començar, el que sí que m'agradaria és parlar del que és la digitalització. És a dir, aquesta paraula és la que actualment està de moda i que normalment precedeix el sector del qual parlem. És a dir, parlem de digitalització industrial, digitalització en el sector agropecuari, digitalització en el retail, entre altres. Però hem d'entendre què és digitalització. Literalment vol dir el convertir informació analògica a digital. És a dir, el resultat de representar objectes, imatge, so, documents a un llenguatge informàtic. Entenem aquest terme amb la definició literal. La veritat és que a nivell d'usuari no ens és gaire útil. És a dir, la pregunta que ens podem fer és per a què ens pot servir tenir una imatge digital si no podem fer res amb ella. És a dir, si tenim una imatge en paper i l'únic que fem és mirar-la i la podem mirar també a l'ordinador, però no li estem traient un valor afegit, no?, amb aquest concepte de digitalització. Per tant, ja no és el concepte de digitalització, sinó és què entenem quan parlem de digitalització. El que hem d'entendre és que ens referim al procés real del canvi tecnològic. És a dir, podem utilitzar la tecnologia disponible del moment al nostre favor, ja sigui per augmentar productivitat, millorar la gestió, disminució de costes o simplement fer-nos la vida molt més fàcil. Per exemple, algunes de les tecnologies que actualment estan sonant bastant a mitjans de comunicació o fins i tot a fulletons de productes o serveis de que ens podem trobar a tots els sectors, no? No parlem sols d'agricultura, sinó a tots els nivells d'empresa. Ja hem estat veient, no?, la part de IoT, no?, que és l'internet de les coses. N'hi ha un altre potser menys conegut, que és l'IoT, que és l'internet industrial de les coses. És el mateix concepte, però encarat a la part industrial. El Big Data, el blockchain, aquests dos últims ja són de tractament com a tal d'informació. Però també hi ha un altre punt que hem de tenir en compte. És a dir, un dels errors més comuns a l'hora de parlar de digitalització és associar-ho a la utilització de més informàtica. És a dir, si fins al moment estem utilitzant un bloc de notes en paper, el convertir aquest bloc de notes en un editor de text seria la imatge de l'esquerra, no? És a dir, utilitzar un Word per fer aquestes mateixes notes. Això no estem parlant de digitalització. El que hem fet és canviar el suport d'aquest bloc de notes, però no ens aporta un valor afegit. Pel contrari, si aquest bloc de notes que estàvem utilitzant en paper utilitzem una aplicació específica per poder fer aquest bloc de notes, una aplicació que ens permeti organitzar-les, classificar-les, afegir més informació fàcilment, és a dir, notes d'àudio, imatges, no?, qualsevol edició. Això sí que ens porta un valor afegit, no? Aquí ja podem parlar de que estem digitalitzant el nostre bloc de notes, perquè ens està portant la tecnologia un avantatge comparat amb la llibreta que abans disposàvem. Fins ara hem parlat de digitalització, però del que hem de parlar a partir d'ara és de transformació digital. Hem comentat que la digitalització és la utilització de noves tecnologies al nostre favor, però amb això no en tenim prou. Hem d'afegir en aquesta ocasió altres termes que són els que realment ens permetran realitzar una transformació digital. Per tant, hem posat aquesta fórmula, no? Amb aquesta fórmula hem anotat diferents conceptes, no? És a dir, habilitadors digitals per model de negoci, per formació. Hem ficat el símbol de multiplicació, ja que si un d'aquests termes fos zero, el total seria zero. És a dir, no aconseguiríem el procés de transformació digital. A continuació, ho comentaré una mica en més detall, però en forma d'una mica de resum, no? Ja que tenim la fórmula que està aquí a la pantalla, veurem compte que els habilitadors són totes aquelles tecnologies que ens permeten plantejar un procés de transformació digital.
Abans n'hem comentat algunes. Estaríem parlant de l'IoT, Big Data i moltes més. Parlem del model de negoci. L'aparició de noves tecnologies implica la readaptació de molts processos i l'aparició de noves oportunitats, també. I també un que és molt important és la formació. És indispensable la capacitació amb l'ús de les noves eines a tots els nivells de l'empresa. Bé, ara anem a parlar una mica més en concret de cada un d'ells. El primer a comentar és els anomenats habilitadors digitals. Els habilitadors digitals són totes aquelles tecnologies que ens permeten plantejar un procés de transformació digital. Pot sonar una mica enrevessat, però crec que ho anirem esclarint una mica. El llistat següent és una breu representació de molts habilitadors. A cada sector podem tindre habilitadors específics. Ara estem parlant d'agricultura, però els que estem mostrant aquí hem de ficar els més genèrics, no? Els que ens poden servir a no sols agricultura, sinó a molts altres sectors. En la primera columna, amb el títol de connectors entre el món físic i el món digital, podem adquirir totes aquelles elements o tecnologies que ens permeten interactuar amb el medi. És a dir, podem parlar de sensors, que seran els encarregats de proporcionar-nos informació de camp, de la realitat, no? De la realitat cap al món digital. Poden ser sensors específics, com per exemple sondes de pH, nitrat, pressió, però també una estació meteorològica, també estem parlant d'un sensor. En el cas de la robòtica, podem parlar d'engins, hi ha molts tipus de robots, però podem parlar d'engins capaços de realitzar tasques des de les més simples, com podria ser un paletitzat, fins a sistemes avançats capaços de collir maduixes analitzant el grau de maduresa. També podem mencionar el tema del tractament d'imatges. El tractament d'imatges, aquí podem ajuntar la part de visió artificial i imatges per satèl·lit. Al final és l'utilitzar imatge, però no només per visualitzar-la, sinó per fer una anàlisi i poder tenir un resultat, no? Quan tinc una informació. Com a exemples de visió artificial, moltes cooperatives de fruita tenen equips que el que permet és detectar a nivell individual paràmetres d'aquesta fruita, no? La qualitat, no només la visible a simple vista, sinó gràcies a càmeres multiespectrals es pot veure nivells de madures, quantitat de sucre, infinitat de coses, no? Per altra banda, podem parlar d'imatges per satèl·lit. I amb el llançament dels nous satèl·lits podem tindre informacions de l'estil de l'NDVI. Són els índexs que per poder estimar la quantitat, la qualitat o el desenvolupament vegetatiu, no? del territori. Són informacions que després, amb aquestes imatges, no? amb aquesta sensòrica, al món digital ja ho podem tractar. Com podeu veure, en la segona columna està marcada i ressaltada en vermell la paraula comunicació. En molts entorns, la paraula dels habilitadors ja es dona per suposat. És a dir, el tema de les comunicacions a nivell industrial es dona per suposat que tenim comunicació. Però en l'entorn agrícola, sobretot el que està situat en entorns rurals i encara més si estan poc poblats, la connectivitat pren una notorietat important. No? És a dir, sense comunicacions, és a dir, sense tindre accés a internet, un procés de transformació digital és molt complicat. A dia d'avui tenim sort de que al territori rural, gràcies a la connectivitat mòbil, 3G, 4G, ara amb el 5G, o fins i tot els plans de desplegament de fibra òptica al món rural, aquest forat que hi havia està quedant bastant cobert. No? Per tant, ja podem parlar de que a quasi tot el territori ja no és un inconvenient, no? la part de la connectivitat. Per tant, un cop disposem de la connectivitat, la comunicació, no? internet, ja podem parlar del que seria bàsicament el tractament de dades. No? El tractament de dades podem estar parlant del Big Data, Cloud Computing, Intel·ligència Artificial, Machine Learning. Hi ha un seguit de tecnologies que el que permeten és tota aquesta informació que hem digitalitzat, la imatge que abans parlàvem, que la digitalitzàvem, o el so que digitalitzàvem, no és només per tindre-la en un altre format, sinó és perquè totes aquestes tecnologies permetin analitzar aquesta informació, analitzar-la i treure informació de valor. Per altra banda, aquí també estem parlant del que seria de les comunicacions que han permès el tema de l'IoT, no? l'internet de les coses. O sigui, són aquestes comunicacions inalàmbriques, no? que segur que heu sentit parlar, que és del Bluetooth, el Wi-Fi, que és el més conegut,
Sigfox, 3G, LoRa, van sortint protocols de comunicació, ports de comunicació inalàmbriques, no?, que ens permeten fer més fiable o més eficaç tot el tema de la, que és la sensòrica inalàmbrica, no?, i també cada cop més econòmica. També, per últim, podem mencionar les eines, les tecnologies que ens permeten interactuar amb el client. En aquest cas, com a extracte, podem parlar del software per a la gestió amb el client, els anomenats com a CRM. També podem parlar de lo que són les pàgines web corporatives o fins i tot aplicacions o plataformes digitals pròpies. També entrarien tot el que serien les xarxes socials amb un ús professional. Seria la part, no, de que l'empresa pot interactuar amb el client, no, el que, per la qual es dona a conèixer, però també en el que el client pot demanar d'una forma àgil, no, informació amb aquestes empreses. Un d'aquests factors fa referència al model de negoci. El següent pas de la fórmula estaríem parlant del model de negoci. La transformació digital s'ha d'iniciar des de la direcció de l'empresa. Si aquesta transformació s'implementa simplement perquè és moda o perquè és el que toca, podem realitzar una gran inversió i estar a l'última en tecnologia, tenir els últims sistemes d'anàlisi de dades, de robòtica, de tot el tema. Però estarem fent una inversió que el retorn d'aquesta inversió serà molt baix. Pel contrari, si la motivació d'aquesta transformació digital es planteja des de dins de l'empresa amb un objectiu, és a dir, realment amb un plantejament que ens permet aquesta tecnologia de com afavorir el negoci, aquí ja estem parlant d'un retorn més interessant. Cal mencionar que la transformació digital és un procés complex. És un procés complex en el que intervenen molts camps d'especialització. Una transformació digital no és un DAFO, per dir-ho d'alguna manera. No és aplicar o utilitzar Word, una aplicació existent, sinó realment una transformació digital, abans d'iniciar-la, són moltes hores de poder-te sentar en una taula, no?, i poder valorar quin és el teu producte, què pot aportar aquesta tecnologia, quines tecnologies estan disponibles i quines són les més útils per poder realitzar aquesta transformació digital. Per tant, com a missatge que hem marcat aquí en el puntet blau, no?, seria com la transformació digital, una de les coses importants és el sentit comú. No? No totes les empreses poden o necessiten el mateix nivell de transformació digital. I després, l'assessorament. Són tecnologies molt noves i hi ha moltes empreses que es dediquen a aquest assessorament. Hi ha especialistes amb tecnologies molt concretes i hi ha especialistes que poden donar un servei una mica més d'orientació, no?, de per on encara una transformació digital. Després, per últim, el que voldria... El tema de la formació. El tema de la formació és un dels apartats, és a dir, podem tindre habilitadors digitals, podem tindre el model de negoci molt clar, però sense una formació, una capacitació dels usuaris que han d'utilitzar aquestes tecnologies, es pot tenir softwares molt bons, tecnologies de l'última generació, però si no es saben utilitzar, realment el concepte serà de que no ens estan aportant el que necessitem o fins i tot el concepte de que el que està adquirit com a noves tecnologies no funciona. Els que estigueu una mica més, potser al món agrari, no?, segurament coneixeu algú o algú d'algú que pot tindre una màquina, pot tindre un tractor d'última generació amb un equip molt sofisticat, amb molts paràmetres, sistemes de GPS, però que realment sols està utilitzant l'1% de la capacitat d'aquests equips. Exagerant una mica, podríem dir que sols està utilitzant el botó de on i off. No? Una mica seria aquesta imatge, no? És a dir, els tractors moderns que tenen molta capacitat, ens ajuden molt per la reducció de combustible, per l'optimització de qualsevol feina que es pugui fer al camp. Però, clar, si no tens la formació per utilitzar tots aquests paràmetres, no ens aportarà cap benefici aquesta tecnologia o aquesta implantació, no?, de la transformació digital. Ara, per fer una mica més entretingut, no?, la presentació aquesta, el que us voldré ensenyar és algunes imatges. Sembla que hem anat molt enrere, però després crec que veurem la relació que hi ha entre aquestes imatges i la transformació digital. Aquestes imatges
qui més que menys ha pogut veure en imatge o quasi o realment, no?, un d'aquests processos. És a dir, es va començar amb l'agricultura, que es feia totalment manual. Després va haver una evolució que teníem tracció animal, teníem bous, mules, per poder produir. El que sí que de la primera imatge a la segona, entre la manual i la dels bous, hi va haver una transició. Aquesta transició, durant una època, es podia conviure. El que tenia bous era un privilegiat, però va arribar un moment que era quasi impensable el tenir que hi haurà realment a mà. No? És a dir, sense la tracció animal ja no ets competitiu, no? Fent-ho a mà, és a dir, podies fer molt poca superfície. El mateix va passar amb la tercera imatge, la dels primers tractors. Quan van sortir els tractors, també es convivien la tracció animal amb els primers tractors. Però a dia d'avui entenem de que és impensable poder treballar al camp sense els tractors. D'aquestes imatges no fa tants anys. És a dir, jo, el meu padrí va començar a treballar amb bous i va tindre els primers tractors. Inclús a casa nostra tenim un tractor que encara funciona com el de baix, no? com d'aquests antics. Aquestes imatges ja són imatges molt més modernes. El tractor que tenim a dalt ja és dels grans, però realment ja és una imatge, no?, de que estem tots més acostumats, no?, a aquest tipus de maquinària. Però també hem posat aquestes imatges que hi ha sota. És a dir, això són tractors, conceptes de tractors que s'estan provant en diferents cases, que són tractors totalment autònoms. És a dir, sí, com el dron que ara s'està parlant, però realment no, tractors. Ara actualment no s'estan veient aquests tractors, però és la mateixa transició. És a dir, arribarà un dia que serà impensable o no podrem concebre la producció en el món agrari amb una persona portant un tractor. I és la part de l'evolució. No? Podem parlar també amb d'altres sectors, amb el sector de la ramaderia. És a dir, primer es munyer a mà, després van sortir les primeres màquines semiautomàtiques, no?, per poder facilitar aquestes feines. Seria la imatge de baix. I ara actualment, en la major part de granges, d'algun tipus d'un altre, hi ha uns robots per fer aquest procés. Per exemple, que es veu a l'imatge d'ara a la dreta, és un robot rotatiu, el qual és d'última generació. Aquest, per exemple, ens permetria analitzar la llet a temps real de cada una de les vaques, de la quantitat de proteïnes que està generant aquesta llet individualment per cada vaca, el pes, la mida, és a dir, tenir tota una certa d'informació per poder optimitzar aquesta producció. També podem anar, per fer una mica un altre sector, no? Seria la part del reg, no? És a dir, no fa tant temps es regaia a manta, inclús ara en molts territoris es regaia a manta i no es disposa de sistemes de cobertures. Cada cop més, és a dir, la manta té els seus avantatges però també té els seus inconvenients, no? És a dir, és un reg menys controlat o s'utilitza molta més quantitat d'aigua. Estem parlant, per exemple, de les cobertures, no? Han sortit, tenim dues imatges dels pivots o cobertures que ens permeten la facilitat, no?, amb aquesta gestió del reg del cultiu. Però tenir una imatge a la dreta és representativa, però podríem estar parlant del reg variable. El reg variable, per exemple, això són representacions de pivots, però ja hi ha pivots que et permeten identificar quina quantitat d'aigua pots tirar en cada zona del terreny. És a dir, no cal regar tot un sector amb la mateixa quantitat d'aigua. I això és el que estem parlant, no? Estem parlant de la transformació digital. A on podem arribar? Per tant, després de fer un cop d'ull amb aquestes imatges, podem parlar de que els habilitadors en cada període han estat diferents. Podem mencionar des de l'aparició de l'electricitat, combustibles fòssils o la invenció dels primers tractors. Per tant, parlem de transformació digital perquè vivim en un entorn digital i els habilitadors són digitals. Com hem vist en les primeres imatges, la feina que realitzàvem els recursos del que es disposaven. És a dir, si tenies un bou, en aquella època la transformació digital, l'evolució, era utilitzar els bous per poder treballar la terra. Quan van aparèixer els tractors, aquesta transformació va ser l'ús d'aquesta maquinària. I ara podem resumir que la transformació digital és una actualització, és una evolució de tots els processos productius. Podem fer una frase una mica sensacionalista en aquest cas, que seria: qui no apliqui una transformació digital en el seu model productiu està destinat a desaparèixer.
És una... Sí que és sensacionalista, però aquest procés tampoc no estem parlant d'un procés que sigui d'un dia per l'altre, ni al mateix nivell per a tots els nivells, per a totes les empreses. Aquests canvis ha de ser racional. És a dir, podem fer un cop d'ull a l'evolució, és a dir, amb la part dels tractors que potser molts heu viscut, és a dir, no ha estat un canvi de tindre un tractor dels primers a tindre una gran màquina, inclús ara s'està treballant amb tractors de fa 30, 40 anys perfectament i funcionen. Després, ja que hem parlat de la part de la digitalització, la transformació digital, no? Entenem com la transformació digital com una evolució, volia comentar les motivacions que generen el canvi en aquesta transformació digital. Podem diferenciar dos branques, no? És a dir, podem diferenciar el tema de per què ens motiva. És a dir, podem anar per la demanda d'un client o per la competència del sector. Comentant la demanda del client, podem dir que les noves necessitats dels clients, no? Que un proveïdor ha generat una demanda nova. Els clients tenen accés a noves tecnologies i les volen utilitzar. El client ja disposa del mòbil i tot el que pugui fer per aquest mòbil ho prefereix. Després també estem parlant de la competència. És a dir, la competència és a dir, qui tingui més informació, qui tingui més els recursos més optimitzats, no? És el que podrà produir més amb menys cost. Aquí com a exemple podríem posar, per exemple, som un productor de X producte. Posem el cas que són melons, que el que produïm són melons. I que els nostres clients, fins al moment, ens realitzaven la comanda mitjançant una trucada telefònica o un mail. Ara aquests clients ja disposen d'un mòbil d'última generació o d'una tableta. I surt un competidor que disposa d'una aplicació que no sols serveix per realitzar la comanda, sinó també per tenir informació d'aquesta. La traçabilitat de la comanda, la qualitat del producte, el moment exacte en què rebrà aquesta comanda. D'una forma molt fàcil pel client, no té cap complicació, amb el mòbil pot realitzar aquestes tasques. Aquest client, en aquest moment, el que es decantarà és a realitzar les comandes d'aquesta forma. Per tant, l'evolució d'aquesta venda de melons és el client el que està demanant aquesta tecnologia, no? o disposar d'aquests serveis. Per altra banda, podem fer l'exemple amb el mateix dels melons. Podem agafar dos productors i entenem de que el productor pot tindre molt controlat els costos d'una plantació de melons, per exemple, el planter, fertilitzants, fitosanitaris, el rec, la maquinària, el personal, l'emmagatzematge i molts més. No? Tindre realment tots els costos molt controlats. En aquest cas, podríem imaginar-nos una situació idíl·lica que dos productors tenen la mateixa superfície, les mateixes condicions ambientals, per poder fer una mica de comparativa. En aquesta situació, el que sí que podríem afirmar és que el productor que apliqui correctament les noves tecnologies podrà obtenir la mateixa quantitat de producte amb menys cost o el que realment es busca. Podrà aconseguir la màxima producció amb el mínim cost possible. Disculpa. Al final, el que tots podem estar d'acord és amb el que es busca és el retorn de la inversió amb tots els camps, no? Que es busca és realment la producció. Després, aquí més o menys, és a dir, ja hem parlat de lo que és la transformació digital, la digitalització, les motivacions, però ara ja per anar acabant, sí que voldria anar comentant una miqueta el tema de... Aquesta diapositiva és la persona una mica més cap al territori, no? Hi ha una mica més com a persones, no? Que estem en contacte amb el territori. Per aquestes jornades de digitalització vam titular amb el nom de digitalització en el sector agropecuari, per centrar-la cap al sector de la ramaderia i agricultura. Hem deixat una mica de banda a la pesca, ja que a nosaltres ens queda una mica més lluny. Però també vam posar el més enllà de producció, que a banda de voler ser un títol atractiu, volíem tenir l'oportunitat de poder relacionar aquest sector amb la cura del medi ambient. Les imatges d'aquesta diapositiva es tracten de l'incident que va passar aquest estiu al Mar Menor, en el que l'Institut Espanyol d'Oceanografia ha relacionat directament aquest fenomen amb l'aportació continuada de nitrogen i fòsfor procedent de l'activitat humana. Són molt correctes dient activitat humana,
tot i que la gran part d'aquesta activitat prové de l'agricultura de la zona. Aquí sorgeix la pregunta. Realitzar un procés de transformació digital sols per augmentar la producció? Augmentar sols els beneficis? En el primer punt, el que hem marcat de color groc, és en el sector agropecuari estem obligats a vetllar pel medi natural i a més hem de ser productius. Remarco en negreta i entre comilles l'obligats. L'obligat, ja que per una banda, cada cop hi ha normatives més restrictives pel que fa a l'aplicació de fitosanitaris, a la bo. Ara la més, crec que almenys el que tinc coneixement dels més recents és la dels purins, no? la traçabilitat de purins. Després tenim la part de pesticides, però també hem d'incloure amb aquesta paraula obligació, jo crec que l'obligació moral per vetllar pel medi. No? Sem les persones que directament estem treballant sobre el medi natural. Aquí sí que podríem obrir tot un debat molt més ampli relacionat amb la contaminació, les normatives, però crec que tots estem d'acord en que cada sector ha d'aportar el seu gra de sorra per tenir cura del medi ambient. Estem tenint una jornada sobre agricultura, per tant estem parlant d'agricultura, però en tots els sectors, en el sector industrial, tothom hauria de tindre aquest petit gra de sorra per tenir cura del medi ambient. Queda molt idíl·lic, però ja s'ha demostrat que sense la voluntat de cada un és molt complicat poder realitzar un canvi global. Així que podem concloure que la transformació digital ens ha de permetre ser més productius i vetllar pel medi natural d'una forma molt més fàcil. És a dir, ens ha de facilitar. Al final, la transformació digital ens ha de permetre ser més productius d'una manera que estiguem en línia amb les noves tecnologies, però sobretot ens ha de ser molt més fàcil fer totes aquestes tasques. Ara ja per finalitzar, no sé com vaig de temps, no he mirat gaire el rellotge. Crec que se m'ha marxat la presentació. Disculpeu un moment. Oriol. Si es veu? Oriol, no la tens? Te la passo? No, que es veu la presentació o no? No es veu ara, no. Vale, un segon. Que la tinc aquí parada. Coses al directe. Això mateix. La torno a engegar, que així... Vale, a veure. A mi, si m'ho pots confirmar, així... Sí, sí. Ja es veu, Oriol, ja ho tenim. Ja ho tenim. Si vols, no cal silenciar, perquè ja estic a la cloenda, Núria, com vegis. Bé, bueno, ja estem a l'última diapositiva, no? I el que voldria remarcar és treure aquesta por de la transformació digital, sobretot per l'empresa, ja no parlem d'agricultura, sinó per l'empresa que vol iniciar un procés de transformació digital i se li pot fer un castell, no? Se li pot fer un... molt complicat l'evolució. Però el concepte és aquest, no? Que independentment del nom que li donem, estem parlant d'evolució, estem parlant de digitalització, però és una evolució dels processos que estem vivint. Amb el permís de l'organització, voldria aprofitar també per fer una mica de spam, és a dir, aquest cap de setmana, és a dir, el 30 al 3 d'octubre, és la Fira Agrària de Sant Miquel, aquí a Lleida. Per tant, us deixaré al chat del webinar un enllaç i un codi per si algú està interessat en passar-se, que pugui tindre una entrada gratuïta. Pues per la meva part, ja hem acabat la presentació. No sé si tens algun comentari, Maria. Molt bé, Oriol. Molt bé. Ara, a tots els assistents, disculpeu, que crec que tinc alguna cosa... Disculpeu, que tenia la càmera tancada, disculpeu. Doncs ara, mentre aneu fent preguntes, moltes gràcies, Oriol, per la presentació que has fet. Crec que ha estat molt, molt, molt interessant i, sobretot, molt il·lustrativa, que era una mica l'objectiu d'aquesta sessió, com ja havíem comentat. Doncs, si voleu fer les preguntes a través de preguntes i respostes, us ho agrairia. I mentre aneu pensant, us passo l'enquesta que hem comentat, d'acord? Mira, em fan una pregunta pel xat, no hi ha cap problema. Si algú les fa pel xat, no hi ha més inconvenient. Oriol, ens pregunten, diu, la digitalització no sembla a l'accés de tothom.
un petit agricultor podria entrar en tot aquest món que poder els hi queda una miqueta llunyà? Sí, el tema és el que hem comentat, és a dir, la digitalització, la transformació digital, sobretot ha de ser racional, no? Ha de ser un procés de que cada empresa, no? ha de conèixer les seves necessitats o realment el seu nivell. És a dir, podem estar parlant dels quaderns de camp, els quaderns de camp que en principi tots coneixeu, hi ha moltes empreses que ofereixen un quadern de camp digital. Un quadern de camp digital ens pot aportar moltes avantatges, no? És a dir, és una petita transformació digital, de portar-ho fent-ho amb Excel, amb Word, amb programes en què estàs més habituals, a poder tenir un petit programa que ja està precuinat, és a dir, no es necessita una gran inversió, no? Ni un estudi específic per a aquesta empresa, això ja estem parlant d'una transformació digital. Podem estar parlant d'en aquest punt d'agafar una aplicació que ens faciliti fer algunes tasques o fins al tema de fer una anàlisi realment d'una implementació a mida, no? Per una empresa, és a dir, un software a mida, una implementació d'un rec a mida per una empresa. A veure, mira, Oriol, tenim a l'Albert que ens pregunta que quines són les tendències en projectes actuals que relacionin dades i el sector agropecuari, perdó, i quines són les necessitats? Això és una doble pregunta. La primera pregunta és el tema de les tendències de projectes actuals que relacionen dades amb el sector agropecuari. Tendències com a tal, és a dir, hi ha molts organismes que estan traient projectes, sobretot pel tema dels fons europeus, que són projectes d'investigació que estan utilitzant el machine learning, l'intel·ligència artificial, per agafar dades, per exemple, per l'optimització del reg, no? I sobretot, per exemple, un dels punts importants és la gran quantitat d'aigua que en l'agricultura es necessita. Si l'anàlisi d'aquesta informació ens pot ser útil per poder disminuir el reg, aquesta és una necessitat. És una mica la barreja entre les necessitats i projectes, no? Tendències. Al final, les tendències és el poder sensoritzar al màxim possible el que és l'entorn, el medi físic, i poder analitzar aquestes dades, sobretot per reduir aquests costos. Aquesta és la tendència. Pot ser una mica amb l'agricultura, una mica més que la part de gestió, la part d'aplicacions amb interacció amb el client final. S'està encarant més, sobretot, amb la primera part, no? La part d'agafar informació del medi, poder fer uns anàlisis aplicant tècniques de Big Data, intel·ligència artificial, sobretot per optimitzar pesticides, optimitzar fertilitzants, optimitzar reg. No sé si he respost la pregunta més o menys. Núria, no et sento. Crec que tens el micròfon. Núria, crec que tens el micròfon silenciat. Perdona, sí, tenia el micro desactivat. Disculpa, el vaig desconnectant. Dic que si a l'Albert ens diu si és correcte, si ha respost la seva consulta. Mira, mentrestant, aprofito per fer-te una segona pregunta que ens fan també. Diu, cada cop hi ha més productors ecològics. La digitalització també és per a aquest sector, per a aquest mercat? Pregunta interessant. Sí. Tema és, amb el tema ecològic, al final no deixa de ser el mateix, una producció agrària. L'objectiu del productor ecològic és el no utilitzar la part de fertilitzants i fitosanitaris d'origen químic, podríem dir, no? D'alguna manera. El que passa és que estem parlant de la transformació digital. La transformació digital no ens basem en quin producte s'està utilitzant al cultiu, sinó en com s'està utilitzant, com s'està gestionant. És a dir, la gestió d'una finca ecològica es pot fer perfectament amb sistemes digitals, amb un sistema de monitoratge IoT per conèixer la humitat del terreny, saber si hem de regar més o menys, o per la part de gestió de comandes, no? I també estaríem parlant d'una transformació digital, no? La part d'una tenda online podria encabir, no? A la part d'aquesta, la transformació digital. Sí que estaríem, hi ha un sector de la part de l'ecològic, crec que es diu biodinàmic, m'assembla que es diu així, que és un apartat que sí que el que està plantejant, no? Que és un cultiu tornant una mica als bous, no? Però crec que ja no és objecte
de la presentació, no? Ja no entraria dintre de la presentació aquesta de la transformació digital. Però sí que el cultiu ecològic al final és exactament el mateix que el convencional, simplement utilitzant uns altres productes, no? Que en teoria són més respectuosos amb el medi ambient i per nosaltres. Perfecte, perdona. I ja et faig l'última, i així ens acabarem en temps. I, bueno, si algú té alguna més, doncs endavant, El que has comentat és sempre... És necessari l'assessorament extern per poder realitzar-la? O realment una empresa del sector agropecuari podria fer-ho ella? Quina és la teva opinió? Sí, aquí a la diapositiva, vam ficar una diapositiva que sí que comentava que és el tema de ser racionals, però també amb l'assessorament, perquè intervenen moltes tecnologies o molts especialistes, no?, en un procés de transformació digital, però això ho estic encarant, el concepte aquest de l'assessorament és per quan realment és una empresa que dius, vale, vull iniciar una transformació digital, no sé per on començar, no? És a dir, què puc aplicar o quines necessitats puc tenir. En aquest cas, és interessant l'assessorament. L'assessorament també és interessant, és a dir, quan l'empresa té molt clar quina és la seva transformació digital i necessita un procés a mida, aquesta sí que necessita l'assessorament. Però també és cert que hi ha molts productes de mercat que ja estan precuinats. Precuinats em refereixo de que hi ha molts sistemes, com el que comentava abans, no? Del tema del quadern de camp digital, hi ha moltes empreses que ofereixen aquest quadern. L'assessorament és relatiu, no? És a dir, vale, jo tinc un terreny, vull ficar el quadern de camp digitalització. Pues tindràs uns productes al mercat que pots comparar simplement de preu i de prestacions i fer la contractació. Sistemes de reg, passa el mateix, no? És a dir, hi ha moltes empreses que ofereixen sistemes de programacions de reg, no? Des del mòbil, amb anàlisis... Al final, hi ha molt producte que et permet fer una transformació digital sense aquest assessorament. El que sí que s'ha de declarar és la part de a quin nivell de transformació digital, no? És a dir, si utilitzarem o comencem per un producte ja que ens permet, un producte molt concret, no?, per fer aquesta transformació, o si realment la transformació digital és global de l'empresa, no? Perquè una transformació global de l'empresa o del model productiu és més complicat construir el peça a peça, no? És a dir, s'ha de planejar des d'una base perquè sigui com un castell, no? És a dir, has d'anar construint des de baix perquè, si no, quan arribes a la teulada potser no és consistent, no?, tot el planejament que s'ha fet per aquesta transformació. Doncs al final són els nivells, no? És a dir, podem estar a un nivell molt alt o podem anar agafant eines que hi ha de mercat. Mira, ara que estàs comentant això, hi ha el Jorge ens pregunta, ens fa una consulta, diu, com és de cara a implantar un sistema de IoT? Quin percentatge dels agricultors creus que poden implantar-ho? A veure, a grans trets, tampoc. No crec que el Jorge... Però bueno, a grans trets, en quina forquilla ens estem movent? Sí, no, bé que diu que ja hem contestat la pregunta, però sí, per comentar una mica, és a dir, quan parlem d'IoT hi ha molts sistemes. IoT simplement és la tecnologia que ens permet agafar-la des de camp i portar-ho a un ordenador, no? O fer aquests càlculs, o facilitar-nos aquest... En lloc d'anar físicament nosaltres a veure què està passant. Exemples, per exemple, d'implantacions d'IoT podria ser, per exemple, la part de sensors de temperatura en piles de compost. És a dir, per poder fer el compostatge correcte d'aquestes piles, normalment es mesura la temperatura, que és la que és un índex que ens dona com està, no? En quin estat es troba en aquest procés. Podríem fer-ho manualment, és a dir, podem agafar la sonda de temperatura, anar clavant-la, anem passejant i cada dia donem un tomb per allí i sabem la temperatura. Podríem aplicar un sistema d'IoT. Un sistema d'IoT podríem dir que sigui uns elements que els podem deixar col·locats en aquestes piles de compostatge i automàticament ens van passant aquestes dades i ja pot haver un sistema d'alarmes, no?, que ens indiqui en quin moment és l'òptim que allò s'ha de remenar o que ja està realment compostat, no?, aquest material. El cost, al final són productes. Si estem parlant de productes ja fets, es poden comparar. És a dir, nosaltres faig una mica de propaganda, potser no tindria que ser el tema, però, per exemple, des de tots en tenim uns productes d'IoT que serveixen, per exemple, per les sondes de compostatge i podem estar parlant de preus
Perquè entendre una mica el rang, podríem estar parlant de preus d'uns 70 euros fins als 300 euros. La diferència, clar, és cada procés té unes necessitats molt diferents. Vull dir, aquesta pila de compostatge és, necessitem un sensor molt simple que es comunica per wifi, on necessitem una gran quantitat de sensors a una gran superfície, que necessitem comunicacions molt més complexes per poder fer la mateixa tasca. No? Una mica, el tema és, si no són coses molt, molt concretes, no? Aquest producte serveix per això, al final és el que parlem de l'assessorament. No? El mateix producte o la mateixa necessitat, segons on l'hem de posar, hi pot haver una forquilla de preus molt, molt gran. Entenc que el preu ve una mica, primer s'ha de conèixer exactament què és el que necessiten, per això parlàvem de l'auditoria aquesta prèvia o l'assessorament previ per poder tarifar, valorar el cost econòmic d'aquesta inversió. Molt bé. El cost econòmic o si més no, el determinar quin producte del mercat que ja existeix és el més adequat, perquè a vegades sí que està passant, això són coses que ens hem estat trobant, no? Que és que coneixes un producte i com que coneixes aquell, ja estàs utilitzant aquell producte, però realment estàs, el que parlàvem abans, no? De l'1% de la màquina que tens, no? Per ser un producte molt bo, és el que només estàs, l'únic que necessites és un termòmetre, que només necessites la temperatura, no necessites comunicacions, ni data loaders, ni un gran software, no? I llavors al final és realment atensar o quin és el producte correcte per la necessitat correcta, no? Que és el que fa que el retorn de la inversió sigui més coherent. Correcte. Molt bé. No sé si teniu alguna pregunta més. Molt bé, doncs si... Mira, el Joaquim ens pregunta si disposeu d'alguna aplicació concreta pel control de granges porcines. Aplicació per granges porcines, és a dir, és un... Depèn del que estiguem parlant, no? És el que estem comentant. És a dir, un control per a granges porcines, és a dir, passa el mateix que amb les granges d'avícoles. És a dir, hi ha grans marques que tenen grans productes per fer tot el control d'aquestes granges, no? Nosaltres, el que estem treballant, nosaltres com a empresa, avui, el que fem és l'assessorament aquest de transformació digital per assessorar quin és el producte, si trobem un producte de mercat que encaixa, no el dissenyem i no fem l'altre, que sempre és més car. Si es pot encaixar, doncs, no, fem l'anàlisi de les necessitats del client i busquem quina és la solució ja prefeta, no? Enllaunada, que es pot encaixar. És una manera de reduir realment costos al productor. Perquè comentes, és a dir, nosaltres a la part de granges porcines, com a tal, des de la nostra empresa, no hem creat cap software ni cap sensor específic per les granges porcines. Però sí que és aquest tema, no? El tema de l'assessorament i sobre quins productes treballem per poder satisfer les necessitats. Molt bé. Molt bé, perfecte. Doncs ens donen les gràcies, et donen les gràcies a tu, Oriol, evidentment, per l'explicació i per la presentació, que l'han trobat molt interessant. Per part nostra també, vull dir, des de la Cambra de Comerç de Barcelona i des del Departament de Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori, també l'han trobat molt interessant, m'han enviat un correu privat. I per part nostra, no sé, Oriol, si vols fer algun comentari o ja podem, o donem per tancada la sessió. Algun comentari més? No, en principi jo crec que l'objectiu, una mica pels comentaris, crec que és l'hem pogut assolir, no? Que és el tema de treure una mica la por a la part de digitalització, sobretot al sector que té agropecuari. I gràcies per la invitació a aquestes jornades. Gràcies a tu, Oriol, pel teu temps, per la teva presentació i la dedicació amb aquesta sessió. I a tots els assistents, esperem i desitgem que hagi estat del vostre interès tot el que hem explicat i us convido a les següents edicions que farem de tant de webinars, tant de transformació digital com d'intel·ligència artificial, de New Space d'intel·ligència artificial, de posicionament online, etcètera. Tota aquesta informació la podeu trobar dintre de la web de la Cambra de Comerç de la Cambra de Comerç de Barcelona, en concret de la web cambradigital.cat, que és la web de tecnologia que tenim dintre de la Cambra, amb la qual només parlem de tecnologia. I us podeu subscriure al newsletter per poder rebre informació de les actuacions que venim fent. Per part meva, donar-vos les gràcies i comentar-vos que en breu tindreu aquesta sessió penjada al nostre canal de YouTube.
per si podeu consultar alguna cosa. Res més, Oriol, moltíssimes gràcies al Departament de Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori i sobretot als assistents per la vostra participació. Moltíssimes gràcies per tot. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Adéu, que vagi bé.